¿Podría poner el teléfono? Doncs res, només donar-vos la benvinguda i això. Com que estem en família és perfecte, és un format petit, però qui estigui fora ens pot seguir per streaming. Ara estàvem parlant també amb l'Ali per si ens volia seguir també des de Suïssa, i també tenim un hashtag que és Ali Lamravet ID, I majúscula, D majúscula, és com que estem reclamant documents, papers, no? És això, document d'identitat. Per tant, això són la part tècnica primera i la primera benvinguda, i això, i esperem a la Laura i arrenquem. Doncs vinga. Perfecte, doncs vinga. Doncs això, donar-vos la benvinguda. Realment ha estat un acte que hem improvisat ràpidament, també perquè juliol, però perquè també teníem moltes ganes de fer-ho aviat i perquè això, teníem ganes de donar a conèixer el cas el més aviat possible. Ja fa unes setmanes que la Laura Feliu, que és la companya de la Lila Lamravet, doncs això s'està movent molt, i també el col·legi ens va semblar molt oportú intentar també posar el nostre petit granet de sorra amb tot el que s'està movent en aquest cas, no? Ara de seguida presento la taula, de seguida coneixereu qui és la Lila Lamravet, qui no el coneix, i després podem obrir un debat i fer preguntes a qui li interessi. Només dir-vos que el Col·legi de Periodistes ho vam considerar més que oportú i prioritari, no? En aquest moment de lluita personal de l'Ali, doncs també fer el nostre cop de cap en aquest sentit, en defensa de la llibertat d'expressió i de la nostra feina i de la nostra professió, perquè a més l'Ali està col·legiat aquí al Col·legi de Barcelona, vull dir que ens semblava molt important. I el periodisme té moltes crisis, té molts problemes, té diverses causes, però n'hi ha una que és fonamental, que és aquesta, que és la que no podem permetre, que és que no se'ns deixi exercir la nostra professió ni aquí ni a molts països, no? Casos com l'Ali n'hi ha moltíssims en el món, i aquest ens ha semblat molt oportú reflexar-lo, però de ben segur que també n'hi ha més que evidentment també teníem ganes de reivindicar, no? Si us sembla, presento la taula molt ràpidament. Tenim la Laura Feliu, que és la companya de l'Ali, serà la primera a intervenir, ens explicarà una mica el cas, quina és la situació, què demanem, on estem. Després tenim el Luis de Vega, és periodista internacional del diari ABC. Ella coneix perfectament l'Ali, ha estat treballant molts anys al Marroc i per tant ens pot explicar molt bé com es treballa al Marroc, quins atacs hi ha al periodisme o no, com funciona la llibertat allà d'expressió, etcètera. I el Madi Plandolit, que és el redactor en cap de Vice News, que també és excorresponsal en aquest cas de TV3, de Televisió de Catalunya al Marroc, i que també intervindrà en l'últim moment per complementar una mica les intervencions, perquè ens expliquin quina és aquesta situació. Després obrim el torn de paraules, aquí amb les files 0, 1, 2 i 3 que tenim, i en fi, i com us deia, estem en família i el que vulgueu intervenir. Així és que en primer lloc, Laura, et cedeixo la paraula, explica'ns una mica això, com el cas de l'Ali, què demanem i on estem. Molt bé, moltes gràcies, Marc. Com sempre, moltes gràcies al Col·legi de Periodistes, que sempre ha estat un suport, i concretament amb el cas de l'Ali. Ja fa 12 anys estàvem aquí també en aquesta sala defensant la llibertat d'expressió, que l'Ali pogués seguir amb la seva tasca com a periodista al Marroc, i sempre heu estat al costat. Llavors això és d'agrair. També tota la gent que està aquí, que ja ho vam veure fa 12 anys, és molt important tot el recolzament que pugui fer qualsevol persona de forma individual. Jo crec que avui en dia també amb tots els canvis de la política, això cada vegada és també més realitat. I ahir mateix amb el Sonso del Raval, que torna a sortir, l'Ismail Dani, etc. Jo crec que la mobilització de qualsevol persona individualment és molt important. Llavors, la Lila Lamravet, jo crec, no sé si
si cal gaire explicar molta cosa, no? Del que ha estat la seva trajectòria. Jo potser el que puc aportar més aquí és, des d'una certa proximitat, doncs, saber doncs, també quina és la seva lluita actual, no? Quines són les seves demandes i com es troba ell d'ànim. No? Llavors, doncs, primer tot enviar una salutació a tothom i un agraïment doncs, per aquest suport. El seu ànim doncs, és també està fort, no? Amb ganes de seguir lluitant perquè està convençut de la seva causa, està convençut, no? Que és necessari lluitar a vegades amb mesures una mica extremes, no? I que també posen en risc la seva salut perquè el que està en joc és important. No? L'Ali, amb la seva trajectòria com a periodista, doncs, ja ha tingut doncs, tota una sèrie de dificultats des dels anys 2000. L'any 2000 doncs, ja va obrir Demain Magazine, després ho va obrir Duman. S'ha d'entendre que aquests setmanaris van ser tota una revolució al Marroc. El Lluís ha de conèixer bé, doncs, amb un país, no? En el qual doncs, tota la informació doncs, estava molt collada. Ja l'Eix Journal, que va ser una publicació doncs, històrica al Marroc, no? Doncs ell va estar també de redactor allà i llavors doncs, van estar lluitant ja en l'època de Hassan II per introduir noves notícies. Però el que va ser diferent amb Demain Magazine va ser la introducció de l'humor, no? De l'humor polític, no? En un país en el qual doncs, això no havia existit abans. No? Imaginem una mica doncs, aquí també el que va ser la transició amb el Jueves, el Papus, bueno, el que eren una sèrie de publicacions que amb un dibuix té molta força, no pots expressar doncs, una idea i pots fer una crítica molt directa. No? I això doncs, va tenir un èxit extraordinari. O sigui, doncs jo tota aquesta època la vaig viure molt de prop, no? Des de l'any 2000, en la qual doncs, el divendres a la tarda sortia Demain Magazine, feien 100.000 exemplars i el divendres s'esgotava. Llavors, doncs, quan això després va haver la idea de fer-ho amb Àrab, que sempre doncs, té més difusió i podia arribar a més gent, ja van començar a fer 200.000 exemplars. I la volada que això prenia, doncs, bueno, les autoritats van considerar que no era factible, no? Perquè era un humor amb crítica política, amb una càrrega contra la corrupció, contra casos, no? Que la gent no s'hi donava la informació, amb l'entorn també del rei. Després van començar a parlar del pressupost de la Casa Reial, de moltes coses que també ens poden sonar. Llavors, doncs, a partir d'aquí doncs, va haver-hi l'any 2003 la prohibició de Demain Magazine i de Duman. Ell va ser condemnat a 4 anys de presó. Va haver una campanya internacional molt important i es va aconseguir que ell no arribés a l'any de presó. Doncs va ser alliberat. Els diaris van seguir diguéssim prohibits, però llavors quan ell va intentar reobrir de nou amb el treball un nou treball a la premsa, llavors doncs amb unes declaracions que hi havia fet sobre els refugiats saharauis a Tindouf, en les quals van parlar de refugiats saharauis, doncs una associació que està vinculada directament amb les autoritats, Marioneta, que no tenia cap tipus de base, va fer una denúncia contra ell i a partir d'aquesta denúncia se'l va condemnar a 10 anys sense poder exercir el periodisme al seu país. És a dir, que fins a l'abril d'aquest any no podia treballar al Marroc. Què ha passat? Aquests 10 anys han transcorregut i quan ell, amb un homenatge que li van fer a Casablanca el mes de finals d'abril, doncs ell anuncia amb Khalid Guedar, que és un dels dibuixants, van començar 2 nois molt joves amb Demain Magazine a treballar amb ell, no? Un d'ells lamentablement va morir per temes de salut i l'altre és el Khalid Guedar, que després ha crescut molt, no? Com a caricaturista, ha tingut altres projectes. Llavors ella aquest mes d'abril va anunciar
que doncs tenia un projecte més col·lectiu, no? de tornar a treure un setmanari amb el Khalid i després amb el Bzis, amb Ahmed Snoussi, que és un dels còmics més coneguts del Marroc i que de fet moltes de les idees de Demain Magazine, moltes de les idees diguéssim per fer aquests acudits, no? i per fer riure l'humor que hi havia venien del Bzis, no? I llavors a partir d'aquí comencen els problemes. Ell mai havia tingut cap problema per fer una renovació de la seva carta d'identitat i jo crec que cap marroquí, no? Potser hi ha algun cas, no? Això s'hauria de veure, no? Però el Marroc és conegut que quan tu ets nacional marroquí, fins i tot, jo què sé, no has viscut al Marroc però ets fill d'un marroquí, pots obtenir aquesta documentació marroquina, no? I llavors ell es troba amb un problema quan va renovar el seu carnet d'identitat per poder també renovar el seu passaport. Se li donen els papers necessaris, però després el comissari rep una trucada des de Rabat en la qual se li diu que o recupera aquest paper o ja serà enviat al Sàhara Occidental juntament amb part del seu personal. Llavors aquest comissari comença a trucar insistentment a l'Ali durant tot el dia. L'Ali el que fa és agafar un perit judicial, anar al comissariat, retornar el paper. El perit judicial dona fe que efectivament tenia aquesta documentació i que l'ha retornat. És més, també recull les declaracions del comissari dient que ell sí que tindria dret a tenir aquesta documentació, que testimonia que té un domicili oficial al Marroc i a partir d'aquí l'Ali intenta a través de l'Associació de Drets Humans, dels seus advocats, contactar amb el Ministeri de Justícia, amb el govern, amb diferents instàncies per veure efectivament què és el que succeeix. El que està clarament no és una qüestió administrativa sinó que és una qüestió política de bloqueig justament del que seria el procediment administratiu regular, no? I bé, aquestes accions no tenen èxit, no hi ha una resposta per part del govern i llavors el que succeeix després és que el 24 de juny se li acaba el passaport i ell decideix, aprofitant que ha estat convidat al Consell de Drets Humans per una sèrie de conferències i d'actes allà, iniciar una protesta en un lloc que li sembla que és simbòlicament important i que li pot donar certa ressò al que és la seva demanda, no? La seva demanda és molt clara, és que pugui tenir aquesta renovació de la seva documentació com a nacional marroquí, que això evidentment li pot possibilitar també tornar a l'activitat com a periodista al Marroc. O sigui que clarament hi ha una interpretació que jo crec que és bastant evident de que els problemes comencen en el moment en què s'ha acabat una prohibició, no? Para abrir el turno con Luis ahora, preguntarte en primer lugar por qué crees que hay como una directriz política, digamos, para no renovar los papeles de Ali Lamravet. Tú que conoces bien el caso de Ali. Bueno, buena tarde a lo primero, ahora ya sigo hablando en castellano, me perdonáis. No sé si hay una directriz política directamente de Interior, pero era fácil de imaginar que esto pasara. Yo creo que no hay que ser Einstein para saber que hay miedo en Marruecos a que alguien como Ali Lamravet vuelva a ejercer el periodismo en su país, porque bueno, es un periodista incómodo. Y bueno, yo alguna vez he llegado a publicar que es la mosca cojonera necesaria en cada país, ¿no? Y bueno, en un país donde ejercer el periodismo no es fácil, ejercer el periodismo de la forma en que lo ejerce Ali, pues es más complicado todavía, ¿no? O sea, donde los medios... bueno, básicamente hay tres bloques, ¿no? La prensa de partido, la prensa oficialista de Palacio y la prensa independiente, y esta tercera pues sufre muchísimo la asfixia de la publicidad institucional
y si el público responde y eres capaz de sobrevivir sin esa publicidad institucional, pues entonces viene el hachazo judicial, ¿no? Y es un poco, bueno, lo que le han pasado a una serie de medios que fueron tremendamente influyentes en su época. Primero el Journal, rebautizado el Journal Hebdomadaire, y luego pasó también con Demà en árabe, luego Dumas, un producto hiper novedoso, como ha dicho Laura, para acercar a gente que no solía leer prensa, que era un poco Demà era en francés y el Dumas era lo mismo, pero incluso poniendo por escrito expresiones que ni siquiera nadie se le había ocurrido nunca escribir en árabe, ¿no? Era una cosa tremendamente novedosa, ¿no? Yo recuerdo que Ali me decía, cuando bajes de España, bájame el jueves, ¿no? Y ahora, bueno, pasado mañana se cumplen 12 años del incidente del islote Perejil. Y yo me acuerdo que en el ejemplar que tengo guardado por algún sitio, lo he intentado localizar, pero en alguna caja debe estar, en el Perejil en Demà, pues salía una fotografía de un torero en una plaza de toros, y en el capote pues salía la cara de Aznar, ¿no? Bueno, eran todos, yo creo, cosas que inventaban entre Khalid y Ali, y bueno, todo novedoso, distinto, interesante, y había una cosa que despertaba muchísima inquietud entre las autoridades, y era que era exitoso en la calle. Y el aldabonazo en las conciencias de los marroquíes que significaba todo lo que publicaba Ali, pues despertaba muchísimo miedo, ¿no? Y claro, mezclar humor con política y pegar esos leñazos que se pegaban en los pilares del régimen, pues el atrevimiento de irse al Sáhara, el golpear los muros de palacio, el tratar de bromear con la religión y el Islam, pues es decir, saltarse a la torera las famosas 3 líneas rojas del sistema, pues era un atrevimiento que la gente no podía permitir. El poder, el Magsen, sobre todo el entorno del rey y del Ministerio del Interior, ¿no? Y en eso yo creo que ha coincidido siempre el ejercicio de la profesión por parte de Ali, y es el miedo que tienen ahora una vez acabados todos estos años de condena, ¿no? El miedo a que vuelva a ejercer la profesión en su país y vuelva a tirar de la manta y vuelva a sonrojar al poder, ¿no? No tengo pruebas de que haya una consigna, pero era fácil de imaginar que iban a seguir poniéndole obstáculos. Tú que conocéis bien a Ali, seguiste su caso, su juicio, y nos has traído también imágenes del baúl de recuerdos. Sí, hemos sacado ahí un poco el archivo. ¿Podemos apagar las luces un poco? Porque son algunas fotos, están hechas no son con demasiada calidad. ¿Cómo se desarrolló ese juicio? ¿Estuviste...? Bueno, ahí un poco empezamos. He traído 12 o 14 fotos, primero con algunas caricaturas de solidaridad, de las que hacían algunos compañeros, luego algunas manifestaciones que hubo con asociaciones de derechos humanos, colegas periodistas, luego el juicio, en el que ya llegó en silla de ruedas porque estaba en huelga de hambre. En 2003 estuvo 50 días en huelga de hambre, tuvo que ser trasladado de la cárcel de Salé, una ciudad al lado de Rabat, al hospital Avicena. Y yo recuerdo que una vez le dije: oye, Ali, tú tienes narices de darme a mí una entrevista por la ventana del hospital. Y por la ventana no podía ser, pero bueno, entonces yo fui un día, le dije: pues a tal hora te sales a pasear a la azotea, yo te hago una foto y luego conversamos por teléfono y hacemos la entrevista. Y él decía: oh, cojonudo, venga. Entonces hicimos y aquí hay algunas de las fotos. Estas son algunas de las caricaturas de solidaridad. Están sin firmar, con lo cual no sé quién... ¿De qué año son? Estos son del 2003, de la primera huelga entre mayo y junio de 2003. Que él, después de 50 días de huelga de hambre, lo visita el primo del rey, el que llaman el Príncipe Rojo, y fue el único que consiguió decirle: bueno, te necesitamos, come un poco. Y fue el 7 de enero de 2004 cuando el indulto del rey le permite salir de la cárcel. Aquí habrá también fotos de la salida de la cárcel. Estas son
una de las manifestaciones con caricaturas. Esto es junio de 2003. Aquí tenemos a Laura, Khalid y algunos compañeros más en Rabat. Esto es Ali en la azotea del hospital Avicenas de Rabat durante la huelga. El hospital tenía una parte que era prisión. Sí, bueno, hay tantos presos que necesitan atención médica. Y esta es la foto que le hice con silla de ruedas dentro del tribunal. La calidad es malísima, pero tiene que ser como documento, ¿no? No sabía que era tuya la foto. Sí. Y esto es la expectación mediática esperando la tarde-noche del 7 de enero del 2004, la puerta de la cárcel de Salé. Al Jazeera, a la BBC. Este es el momento en el que sale Ali. Fue un indulto generalizado, salieron presos de bastantes cárceles del país. Ahí tenemos a Antonio Vaquero, un colega del Periódico de Cataluña. Esto es al día siguiente, que estuvimos ya charlando con más calma en la casa de sus hermanas en el barrio de Ardal. Y luego esto ya en mi casa, que vino a los 2 días porque no le funcionaba bien el internet. Y digo, bueno, y acabamos a las 4 o las 5 de la mañana en mi oficina. Yo creo que ya esta es la última, me parece, de las que he traído. Bueno, un poco para que os hagáis una idea de que estamos un poco en la misma situación en la que estábamos hace 12 años. Yo creo que él mantiene su espíritu batallador. Hace tiempo que no hablo con él, pero creo que en la distancia, según veo lo que escribe en las redes sociales, y yo creo que él se mantiene como con ganas de volver a ser la mosca cojonera del periodismo marroquí. Y bueno, entiendo que las autoridades del Reino Alauí le tengan miedo, porque en un país en el que hay tanta prensa chupa alfombras, pues bueno, es complicado saber que alguien del perfil de Ali pueda volver a estar con las manos, con un boli en la mano, ¿no? Entonces, pues bueno, no sé cómo van a salir de este entuerto ahora mismo. Yo sí creo que sería necesario a lo mejor un cierto empuje a nivel internacional, pero claro, Marruecos está muy bien considerado a nivel internacional y cuenta con bastantes aliados, entre ellos España, el país en el que estamos, ¿no? Y es muy complicado que en un caso como el de Ali se mojen directamente. Entonces, pues porque hay muchos medios que sufren, hay muchos periodistas y medios independientes que sufren los abusos del poder, y no es rentable que un vecino como Marruecos pues molestarle con algo entre comillas menor como la libertad de expresión, teniendo tantos frentes abiertos, pues como ya ahora mismo, por supuesto, el terrorismo islámico, el tráfico de drogas, para ellos el Sáhara Occidental, una posible reivindicación de Ceuta y Melilla, la salida de muchísimas empresas que durante la crisis pues han deslocalizado hacia el norte de África. Bueno, desgraciadamente la libertad de expresión y el acoso a los informadores és un assumpte menor. Madi, doncs mira, just en aquest punt, no? Saber doncs, exactament de la teva experiència al Marroc, no? Si reculls aquestes últimes impressions que ens donava el Luis, no? Hola, bona tarda i gràcies al col·legi per fer aquesta xerrada que crec que sempre són necessàries, i més en aquesta situació en la que ens trobem. Sí, jo estic totalment d'acord amb el que ha dit el Luis. Jo vaig arribar al Marroc el 2006 en un moment en què el Luis ja portava uns quants anys i tot lo de l'Ali ja havia quedat una mica enrere, però jo quan arribo al Marroc l'Ali ja és tota una institució, tant pels periodistes marroquins com pels periodistes, els corresponsals estrangers, no? Referent al que deia el Luis, el que ha dit la Laura, jo sé que
agafant les últimes paraules del Lluís sobre el suport internacional que hauria de rebre l'Ali, que és un dels pocs suports que pot rebre, jo crec que també, a veure, el Marroc en els últims 10 anys, o potser una mica més des de que el rei Mohamed VI agafa el poder, ha intentat fer uns avenços en molts aspectes diferents, però sempre evidentment la signatura dels drets humans i de la llibertat d'expressió han sigut sempre, han quedat molt a la cua, no? En altres aspectes han intentat fer obertura, perquè si no, no podrien arribar a tenir un estatut avançat amb la Unió Europea i poder comerciar i fer veure que tot funciona bé, perquè de cara a nivell de la Unió Europea doncs, ningú es pugui queixar que s'estan fent negocis a nivell d'agricultura o de pesca en un país que no respecta els drets humans, no? Llavors, vulguis o no, el Marroc sempre ha hagut de fer avenços, perquè si no, no podria tenir tot el que té. Però sí que és cert que jo quan vaig arribar allà em vaig donar compte que hi havia com dos Marrocs, no? Com a la majoria de països, aquí també hi ha dues Espanyes, hi ha dos Marrocs, i dins del poder, dins del Ministeri de l'Interior, dins del Magzen, que és l'entorn del rei, sempre vaig intuir i vam intuir tots algunes diferències d'opinions, i alguns volien crear un país més conservador, més controlat i més vigilat, però de tant en tant trobaves alguna veu influent, no lo suficient, però alguna veu influent dins d'algun ministeri o dins d'algun cos policial, bueno, cos policial no massa, però sobretot d'algun ministeri, no? Que gent jove que començaven a ensenyar una mica, diguem, estaria bé potser que el Marroc en alguns aspectes fos un país que comencés a obrir-se una mica més, no? Perquè no tothom vol un Marroc sense llibertat d'expressió. Llavors jo crec que l'Ali necessita també aquest suport de dins del Marroc, de part d'algunes persones que estan posades en algunes institucions que potser encara no tenen veu suficient, però que mica en mica també van fent. Llavors, entre el suport internacional indiscutible que ha de rebre l'Ali i el suport intern que potser algunes persones li podrien donar, doncs potser amb això farem alguna cosa, no? Però el que sí és cert és que molta gent dins del Marroc ha entès que sense llibertat d'expressió no hi ha una salut democràtica, i això és imprescindible. I com a corresponsal estranger, criticar les dificultats que un té per treballar al Marroc és senzill, és relativament senzill, perquè tu estàs protegit per un mitjà occidental, ets occidental, i això sempre al Marroc et dona avantatge, i amb això vull explicar que no és el mateix que el Lluís o que jo siguem mosques cojoneres, perquè el Lluís també ho ha sigut i jo ho he intentat ser-ho també per intentar fer bé la nostra feina, que no pas que ho sigui un periodista marroquí. Que un periodista marroquí faci el que ha fet l'Ali i el que han fet Boubacar Jamel i molts altres té molt de mèrit, té molt més mèrit del que podem fer nosaltres, no? I això sí que jo crec que és important destacar-ho. I crec que el que deia el Lluís ara sobre la por, el Marroc sempre ha sigut un país en què s'ha volgut tenir tot molt controlat, tots els aspectes de la societat, la política, el que es diu al carrer, cap on van els partits polítics, les empreses. O sigui, és un país que està molt ben cohesionat en el nivell de seguretat, en el nivell de control de seguretat, el que es diu i el que es deixa de dir. Llavors, que una persona com l'Ali, de la vella escola, que ve d'una època molt més dura que la que es viu ara, ensenyi una mica les intencions de tornar a fer el que va fer en aquell moment, provoca molta por en aquests estaments que no s'acaben d'atrevir a deixar de controlar tots aquests aspectes de la societat, de que la gent comenci a poder ser crítica, no? Un poble crític és un poble madur i és un poble que posa en qüestió tot el que pugui venir del poder, no? I si aquesta línia, aquesta relació es trenca, clar, ningú sap què pot passar, no? Quan dic ningú, dic els que avui controlen el país, no saben què és el que vindrà després. El 2011, amb les revoltes en molts països àrabs, en el Marroc va haver-hi el moviment 20 de febrer, tímid comparat amb altres països, però una nova generació de joves, periodistes, no periodistes, estudiants, no estudiants, van intentar fer un crit d'alerta, no? Donar un toc d'atenció. No va durar massa, no va tenir molt d'èxit, no va tenir ressò internacional, i un dels motius pels quals no va tenir ressò internacional és perquè el Marroc és un aliat imprescindible d'Occident, d'Espanya, dels Estats Units, de França, i com dèiem abans, doncs és molt difícil que
algun cap d'estat o que algun govern pugui donar suport a alguna cosa que contradigui els interessos del govern marroquí i del rei, no? Llavors és com un cercle viciós que només es trencarà. Jo sóc dels que pensa que es trencarà des de dins del Marroc. Hi ha gent suficient i hi ha iniciatives suficients com perquè això algun dia pugui passar, no? Potser encara és massa aviat, però des de fa molts anys que hi ha gent que lluita, que hi ha gent que es juga la pell per canviar les coses. Hi ha molta gent que acaba marxant a països estrangers. A mi companys activistes d'associacions de drets humans, molts han dit, han acabat marxant, diuen, mira, tiro la tovallola perquè en aquest país ja no hi ha res a fer. Però n'hi ha molts altres que no ho fan, diuen, no, jo em quedo perquè confio en aquest país, tinc confiança en el canvi en aquest país i això ho podrem canviar. Llavors jo crec que actes com els que fa l'Ali no són només importants per ell i pel seu potser futur mitjà de comunicació que pugui voler obrir, sinó és important per tota la professió, però també per una part d'aquest poble marroquí que sempre ha intentat donar aquest toc d'alerta a tothom, no? I hi ha gent que realment se la juga i se la juga un cop i un altre, no? I sí que és cert que quan toques les 3 línies vermelles, que és el rei, el Sàhara Occidental i la religió, fer periodisme al Marroc sense tocar aquestes 3 línies vermelles és molt fàcil, no tens cap tipus de problema. Hi ha moltes coses, tampoc dic que s'hagi de parlar sempre d'aquestes 3 coses, no? Però no pots estar al Marroc i no parlar d'aquestes 3 coses. És com ser periodista a Espanya i no parlar de la llei Mordassa, no? Que aquí també tenim molts exemples d'involució, no? Però jo crec que quan toques aquestes tres potes, i sobretot el rei i el Sàhara Occidental, per aquí és per on venen els problemes i és per on van venir els problemes de l'Ali, no? Perquè el tema de la religió el pots més o menys gestionar. El tema del Sàhara Occidental te la jugues amb moltes coses, no? El Lluís i jo vam viure, ell va viure les revoltes del 2005 a l'Aïun i després junts vam viure les revoltes d'Agdei Misic a l'Aïun, al Campament de la Dignitat al novembre del 2010 i allò va ser dur pels periodistes estrangers i va ser dur pels periodistes locals, però també és veritat que hi ha molts pocs periodistes marroquins que s'atreveixin com l'Ali a tractar el tema del Sàhara Occidental d'una forma tan oberta i tan valenta i tan transparent com ho fa ell, no? I aquests són alguns dels motius que traslladen la por a qui manega el país. I aquesta és la situació i només canviarà si des de dins del país s'obre alguna porta de pressió perquè es comenci a permetre fer més a desenvolupar més aquest tipus de periodisme, i no només periodisme sinó també perquè al carrer també tu pots notar la gent a vegades segons parlar de quins temes et fan baixar la veu o si estàs, no, això ja ho parlarem en un altre moment perquè són temes delicats, no? I això mica en mica també ha de canviar i sé que està canviant també. Les noves generacions creixen amb menys por perquè tampoc van viure, Hassan II no van viure els anys de plom, no? Ho senten dels seus pares, però jo crec que mica en mica jo tinc confiança en que a poc canviaran les coses, però quan passen coses com aquestes que 10 anys després ens tornem a trobar en el mateix problema, ostres, a vegades et fa dubtar d'aquesta confiança o d'aquest optimisme. De seguida abrim un torn de preguntas por si algo público vol intervenir. Luis, te quería preguntar solo esta última cuestión del círculo vicioso, si tú crees realmente que se va a romper desde dentro, si realmente viene, por ejemplo, una nueva generación, como decía Mehdi. Yo creo que es difícil porque periódicamente se le van apretando las tuercas a aquellos medios que pueden llegar a ser problemáticos, ¿no? O sea, hace 2 años, no sé si os acordáis de la detención y encarcelamiento de Ali Anusla. Ali Anusla era el titular de la Com, una web muy importante que sacaba información, por así decirlo, tangencial, que no seguía los dictados de la agencia de información oficial, que ya había sido director de un periódico que se llamaba Al Jarid Al-Usra, el otro diario, que llegó a sacar un reportaje sobre la vida, entre comillas, íntima de Lala Salma Benani, la mujer de Mohamed VI, diciendo, bueno, cosas como le gusta andar descalza por el palacio y a veces coincide con las sirvientas en la cocina, y todo eso fue un auténtico insulto, cuando en realidad lo que estaba diciendo no era gran cosa, pero como era algo que nunca nadie se había atrevido a abordar ni a conocer
hacer ni nada, bueno, pues a Ali el verano de 2013 lo encarcelan y es un tipo pues con una solvencia informativa y con un pozo de seriedad tremendo, ¿no? Por eso a mí me cuesta decir que soy optimista, no lo soy. Yo soy pesimista, sobre todo porque sí es posible que haya épocas en las que te dejan un poco la mano para hacer portadas como las que hacían Le Journal, Hebdomadaire o Tel Quel, pero en el momento en el que ellos quieren, tú no vas a seguir andando hacia adelante. O sea, tú como periodista estás obligado a seguir andando, pero ellos te colocan el muro donde ellos quieren, ¿no? Entonces el director de Le Journal está cerrado, el director de Tel Quel está en Estados Unidos, Ali Anusla está fuera de combate, Ali Lemrabe está de nuevo en una huelga de hambre y Taufik Bouazrine yo no sé si está un poco callado. Entonces es gente que ha intentado elevar la voz en cuanto al periodismo independiente de calidad, o sea, no necesariamente estamos hablando de hacer The Guardian o hacer The Economist, simplemente hacer información fuera del círculo oficial, intentar contar las cosas de manera distinta como la oficialidad quiere que la cuente. Entonces yo creo que periódicamente ellos van pegando hachazos para recordar, cuidado que el control lo tenemos nosotros. Hi ha alguna intervenció del públic? Alguna pregunta? Vinga, comencem. Jo volia preguntar si tu estàs d'acord una mica amb el que diu ell, no? Perquè tu deies... Volia dir que no sé si estàs una mica d'acord amb el que diu ell, perquè deies que ho veus una mica difícil ara, però que realment s'ha de canviar des de dins. Però què passa? Que pel que esteu explicant una mica es veu que l'Ali intenta fer alguna cosa i el que dius tu se'l frena, pel tema de les aliances que pot tenir no va interessar que hi hagués relació internacional del que va anar aparellat al Marroc a la primavera àrab. Què falta? Dius que fins i tot a dins a nivell ministerial hi ha algunes veus que són una mica... Molt tímides. Exacte, molt tímides per l'obertura. Llavors, què falta? Vull dir, perquè si això sempre es va frenant... Falta temps. Jo crec que... No, estic d'acord amb el que diu el Lluís. Els dos hem viscut més o menys el mateix i sí, allà t'has de cenyir, t'has de regir per unes línies, tens un mur aquí i bueno, saps que si et saltes aquests murs doncs hi ha conseqüències i conseqüències de diferents nivells, des de que no et donguin el permís de rodatge fins que t'empresonin. Hi ha molts nivells. El que passa és que si fas el repàs com el que ha fet ell de tots els periodistes que han hagut de marxar del país, que han estat empresonats o que han tingut multes de diners que els ha provocat tancar un mitjà o que els han arruïnat la vida, doncs sí, un és pessimista, però jo crec que s'ha de pensar que amb el temps... Clar, el que passa és que a vegades volem canvis immediats molt ràpids, no? I potser estem parlant de molts anys. Aquí també en aquest país es van tardar dècades en fer un canvi. Doncs al Marroc jo crec que sí que... Potser és més una qüestió de desig de que vull que realment canvi que no pas de realitat, però és que no hem de perdre aquest desig perquè llavors ja tanquem la barraca i ja ens en oblidem, no? Doncs... Si em permeteu, de la pregunta, jo crec que al Marroc els marroquins volen un canvi, gran part dels marroquins, l'Ali sempre ha explicat i jo he viscut molt en directe, no? Ell quan va ser empresonat, entra a la presó i la funcionària que li agafa el nom, no sé què tal, nombre, Ali, tal, no sé què, i llavors en veu baixa li diu el que era l'emblema de dement, i continua així, no? I anem per l'autopista amb el cotxe i el para un gendarme, la documentació, no sé què, tal, no sé què. Ali Lemravet, tinc tota la col·lecció de dement, no? Però això continu. Però estem en aquesta fase, estem en la fase de la boca petita, de dir-ho en veu baixa. Sí, però al Marroc, jo crec que gran part de la gent, i això es va veure el moviment 20 de febrer, que es diu l'excepció marroquí, va ser massiu en quantitat de ciutats, la gent que va sortir al carrer, no? El que sí que el propi moviment es va posar uns límits, no? I segurament això va ser el que va impedir
doncs, que tirés més endavant, no? Perquè la institució de la monarquia no van voler ficar-se directament, no? El per què aquesta estratègia ens hauríem de preguntar, no? Què és el que va impedir, no? Que anés una mica al fons, perquè evidentment el Marroc és la monarquia la que controla el sistema polític, no? I que controla el sistema econòmic de forma importantíssima, gran part de l'economia del país, etc. No? Però jo crec que les bases per un canvi estan allà, no? El que passa és que, bueno, evidentment, la premsa, la informació, tot això és fonamental, no? Per sort, avui en dia la informació la pots aconseguir també de formes molt diferents, no? I la gent al Marroc té una part de la població té accés també a aquestes fonts alternatives. Jo crec que falten eines encara, falten eines i falta més gent, més periodistes que facin el que fa l'Ali o fan molts altres o que han fet, no? I falta temps, eines i temps, i jo crec que, no sé, jo crec que hem de ser optimistes, tot i que ara mateix jo crec que tots som una mica pessimistes, però bueno, hem de desitjar-ho i sabent que hi ha una part del poble que vol fer aquest canvi, doncs tard o d'hora d'arribar, però és que potser estem parlant de més de, no sé, no vull fer prediccions, però molts anys. Yo no creo que sea un problema de madurez de los periodistas, ¿no? Porque muchas veces lo que veíamos, por ejemplo, en Libia, en el levantamiento de 2011, que es verdad que aquello era un erial de sociedad civil, de mediática, que yo era un pedregal de no había nada. Los mimbres para hacer un sistema mediático independiente marroquí probablemente se perdiera la oportunidad hace 16 años con el cambio de rey, ¿no? La muerte en julio del 99 de Hassan II y la llegada de Mohamed VI fue una buena oportunidad, se hicieron cosas, pero a nivel mediático no se ha hecho mucho. No, yo a las pruebas me remito, o sea, Marruecos sigue estancado en el mismo puesto cada vez que Reporteros Sin Fronteras hace su informe anual y bueno, eso es un termómetro, pero los casos de periodistas encarcelados y medios cerrados y medios asfixiados, bueno, es otro termómetro, ¿no? Que pueden explicarnos en qué punto está la evolución de la libertad de expresión, ¿no? Creo que hay que medirlo con los medios locales. Medir ha hablado un poco de esto. Sí, es verdad que yo alguna vez cuando iba al Ministerio de la Comunicación me digo, oye, pero tú qué necesidad tienes claro, coño, tenemos aquí, tú tienes tu permiso de residencia, tu permiso para trabajar, estás aquí, tu familia, bien, qué necesidad hay de que tú te metas en lío y bueno, que yo me venga aquí a tomar el té con vosotros no significa que yo esté aquí para hacer amigos. O sea, yo quiero llevarme bien con vosotros, pero esto no significa que yo no vaya a tratar de hacer bien mi trabajo. Y yo entiendo que el trabajo de un periodista no es agradar al poder. De hecho, es ciertamente preocupante cuando tú tienes una llamada en un país como Marruecos de las autoridades y te dicen qué bueno lo que has publicado hoy. No, bueno, entonces tienes que leerlo 3 veces porque dice algo hecho mal, ¿no? Entonces cuando alguien te llama del ministerio y dice qué bueno lo que habéis dado hoy, dices, hostia, algo no he escrito bien. Entonces, y es cierto, es verdad que no podemos... y visto con nuestro prisma es mucho más complicado para un medio local o un periodista local. Nosotros cogemos la mochila, nos montamos en el bar con Tánger y en 20 minutos estamos en Tarifa y bien que mal, pues aquí estamos. El problema es que bueno, aunque Ali tenga muchos vínculos en España, pero Marruecos es su país. Y el periodismo, pues es la forma en la que vive. Y como él, pues muchos, ¿no? O sea, Marruecos llegó a cerrar la oficina de Al Jazeera en 2010. La oficina de Al Jazeera. Y a los tíos de plantilla marroquíes que tenía Al Jazeera se los tuvieron que llevar a otros países, porque Al Jazeera dijo, bueno, no nos queda más remedio que no podemos defenderlos de otra forma, ¿no? Entonces, bueno, los caprichos y los abusos del poder pues se pagan, y las broncas diplomáticas pues muchas veces se pagan de esta manera. Por eso creo que a pesar de todos los vínculos y con España y todo eso,
me cuesta creer que un gobierno como el español ahora mismo vaya a pegar un puñetazo en la mesa con un caso como el de Ali. Ojalá ocurra, pero me sorprendería mucho. Sí, no, además las presiones que ahora contaba Luis que puedan recibir periodistas marroquíes desde distintos puntos del poder, también te llegan advertencias muy diplomáticas de diplomacias extranjeras en Marruecos mismo, o sea que tampoco no solo es el gobierno marroquí, si de vez en cuando en una cena o en una reunión con algún diplomáticos de cualquier país occidental, pues también te lanzaban algún mensaje de vaya con el último reportaje, ¿no? ¿Qué tal? Y sí, no sé qué. Bueno, te van llegando muchos inputs de todo tipo, en cualquier lugar, en el que menos te esperas, de la persona que menos te esperas, y todo esto, claro, va calando, y entonces tienes toda una red de inputs o de emisores que sabes perfectamente que no es casualidad. Entonces, hasta que no se rompa eso, o sea, tiene que pasar. Por eso decía antes lo de las herramientas. No me refería a una falta de madurez de los periodistas, ni mucho menos, sino en cuanto a una falta sobre todo de herramientas, y que de muchos periodistas en Marruecos puedan ver que pueden ejercer su trabajo libremente sin que acaben en la cárcel o con multas astronómicas o que les hagan la vida imposible, ¿no? Vinga, aquí davant i després. Perfecte. Bueno, molts ànims, Laura, per tu i l'Ali, sobretot. I la meva pregunta és, per exemple, a Ginebra, com també treuen informacions, algun mitjà de comunicació de Ginebra a favor de l'Ali? Quina pressió es pot fer des de Ginebra? Perquè a part de ser simbòlic és evident que s'hauria d'aprofitar l'estada de l'Ali allà, això d'una banda, i pel que esteu dient he deduït que evidentment cap periodista del Marroc està traient aquesta notícia pels mitjans del Marroc. Vull dir que la gent del Marroc tampoc potser no està sabent tot això que està passant amb l'Ali. I voldria saber si hi ha algun mitjà de comunicació amic que pogués fer com a mínim difusió i explicar què és el que està passant i el que està patint. Gràcies. Sí, gràcies, Dolors. Doncs, Ginebra, una mica de la premsa suïssa, la societat, els actors polítics, doncs el cas s'ha seguit molt, o sigui, ha sortit molt a la premsa, ha sortit a diverses televisions, i de fet sembla que volien passar també una petita entrevista que li han fet a la televisió ahir mateix. L'Etan, que és el principal diari del país, han fet diversos reportatges. El que és l'Ajuntament de Ginebra ha escrit una carta al rei del Marroc, ha estat rebut per l'Ajuntament, per diversos diputats suïssos, o sigui que hi ha una part una mica, aquesta circumstància que és suïssa, i després a Ginebra com a també seu també de Nacions Unides, hi ha diversos relators que s'han interessat pel cas, que estan treballant sobre el tema, sobretot el de llibertat d'expressió, no sé si es pot dir gaire, però també altres relators de Nacions Unides. Hi ha un moment en el qual també ha hagut sessió del Consell de Drets Humans, que el Marroc també tenia molt interès en tenir una posició important per una sèrie de càrrecs, o sigui que això també li ha anat bastant malament perquè ha coincidit una mica amb aquesta campanya marroquí i que s'han trobat que el discurs no ha passat de l'ambaixada marroquí a Suïssa. Sobre el Marroc, clar, la premsa independent al Marroc, una mica el que han anat explicant, que ells coneixen molt bé, que han anat una mica quedant-se més petita, però hi ha la premsa digital i també hi ha Talquel, que segueix fent coses, ha seguit el cas. La premsa marroquina, en general, curiosament, ha tret el cas bastant objectivament. Hi ha hagut una crida de solidaritat que està signada per 100 personalitats marroquines
bastant diverses, bastantes del món de la premsa, però d'ONGs i també molts, algunes d'aquestes 100 personalitats, molts no tenen especial simpatia per l'ALI tampoc, però això jo crec que és important que ho han signat i la petició segueix oberta perquè s'afegeixi també més gent, no? O sigui que sí que la notícia es coneix al Marroc dintre d'aquests límits de la gent que estan seguint tots aquests mitjans. No? Si voleu veure el vídeo de l'entrevista que li vam fer ahir a l'Ali, crec que dura uns minuts, oi? Sí. I el tenim aquí, sí, ara ho veurem. Je m'appelle Ali Mramed, je suis un journaliste indépendant marocain qui fait dans la satire, ou qui essaye de faire dans la satire en Maroc. En 2005, j'ai fait 8 mois d'hôtel, il y a une campagne internationale pour me sortir de prison. Je suis sorti en 2004 et en 2005 j'ai annoncé que j'allais retourner à faire du journalisme satirique au Maroc. Alors, ils ont trouvé une pirouette. Et ils m'ont condamné à 10 ans d'interdiction de la profession de journaliste au Maroc. Nous sommes en 2015. La peine est tombée. Je n'ai bénéficié d'aucune réduction de peine. Et donc le 11 avril, dernier jour de ma condamnation, j'ai annoncé que j'allais relancer mes journaux satiriques, comme en 2005. 9 jours après avoir déclaré que j'allais relancer mes journaux, il m'est impossible au Maroc de renouveler mes papiers d'identité. Ils ont trouvé une manière radicale, totalement radicale, de me priver de mes journaux en me privant de mes papiers d'identité. C'est aussi simple que ça. Cela fait maintenant 2 mois et demi que j'arrête pas de clamer, que j'arrête pas de demander, que j'arrête pas d'exiger sans aucune réponse. J'ai été invité aux Nations Unies, je me suis dit je vais essayer de voir si je peux résoudre ce problème à l'extérieur. J'ai essayé de résoudre ce problème jusqu'au 24 juin, date limite de l'expiration de mon passeport. Et comme j'ai vu que ça ne se réglait pas, j'ai décidé d'entamer une grève de la faim. C'est le seul moyen d'attirer l'attention sur une grosse injustice. Et mes journaux avaient un succès énorme. Parce que là maintenant, nous avions tiré le premier numéro à 100 000 exemplaires, et après on s'est rendu compte, d'après les gens qui travaillent avec nous, qu'il fallait tirer à 200 000 exemplaires. Et donc je crois que ça a fait peur à beaucoup de monde. Em sembla? Sí, aquí davant. Vinga, doncs aquí davant. No, primer anava a preguntar les 3 línies vermelles que deia Luis, però m'ha semblat entendre que eren religió, monarquia i Sàhara. No? Cuando ellos hablan integridad territorial... Como otros. Bueno, es integridad territorial. Sí. En realidad, más que Ceuta y Melilla, porque en comparación con el Sáhara, Ceuta y Melilla no es absolutamente nada. La preocupación máxima de la diplomacia y de defensa y todo esto es... Perdón. Sí. Básicamente es eso, ¿no? O sea, en la práctica es el Sàhara Occidental. Sí, l'altra qüestió, amb la línia que deia el Madí, de la situació mitjana i el que fa l'Ali, podríem dir que l'Ali és massa atrevit? I lligat amb això, una pregunta delicada, que és quin suport té d'organitzacions de periodistes del Marroc? Perquè això forma part també, a part de la ciutadania, a part de la gent valenta que tira endavant mitjans, clar, si hi ha algun col·lectiu organitzat de periodistes, la seva posició respecte a això pot ajudar més o menys, no? Ja sé que és delicada la pregunta. No és per qüestions de que sigui delicada, és que a veure, sí, hi ha una organització de periodistes, hi ha un sindicat de periodistes, però si aquest sindicat de periodistes troba amb els mateixos problemes que es pot trobar un mitjà de comunicació, vull dir, és tan fàcil collar un mitjà com el sindicat de periodistes, i et diria que fins i tot és més fàcil, no?
jo crec que, referent al que deies al principi de si l'Ali és atrevit, és que no és que sigui sí, és atrevit, més que atrevit és valent, però com ell n'hi ha uns quants i gràcies a aquesta valentia doncs potser s'avança una mica, però si us heu fixat, quan ha començat l'entrevista ell ha dit: jo soc periodista independent marroquí. Clar, per nosaltres això potser passa desapercebut, no? Aquí tu dius soc un periodista espanyol, no dius ni independent, i com molt diràs, estic a la privada, estic a la pública, però que per ells és algo molt important i és per diferenciar-se molt bé. Dic, no, jo soc un periodista independent, i dius, en teoria hauries de dir soc un periodista marroquí a seques. Doncs a Marroc avui en dia es diferencien per dir, bueno, jo m'atreveixo a escriure com hauríem d'escriure tots, no? I per això és atrevit, sí, és atrevit perquè està on està i ha fet el que ha fet, però jo parlaria més més que d'atreviment, de consciència i de coherència, no? De dir, bé, com deia Lluís, no? l'Ali és un periodista i el Marroc és el seu país i vol continuar treballant al Marroc. Doncs si vull continuar treballant al Marroc amb el meu llistó, doncs he de portar les meves accions fins a les últimes conseqüències, perquè si no la seva solució fàcil seria deixar de fer el que està fent i passar a dir que és periodista marroquí i deixar de dir que és periodista independent. Però el dia que digui això el poder haurà guanyat i per això està fent el que està fent, crec. Sí, seguramente Ali en cuestión de 10 días podría programar y organizar proyectos mediáticos más cómodos y más rentables que Demás y Dumas, pero probablemente a nivel espiritual en 2-3 meses estaría quemado, ¿no? Pero bueno, diseñar algo que no cause problemas a las autoridades, que atraiga cierta publicidad institucional y de las empresas gordas que están alineadas con las autoridades, y poder vivir tranquilamente otra vez de nuevo en Rabat o en Tetuán o en Casablanca y moverse libremente sin que le toquen las narices en el aeropuerto. Pero claro, ¿cuánto tiempo aguantaría Ali haciendo eso? Pues no creo que mucho. El problema es que estamos hablando de encima proyectos que rentable, a nivel de rentabilidad son complicados de sacar adelante. O sea, el primer obstáculo tiene varias vallas delante. O sea, no solo los papeles, sino luego todas las piedras que va a tener por el camino hasta poder vivir de eso, que son muchas. Evidentemente no van a ir las grandes empresas telefónicas del país a ponerle páginas enteras, ni van a ir los ministerios potentes a anunciarse, ni los grandes festivales culturales que se organizan con dinero público le van a dar soporte a las páginas de cultura. O sea, es verdaderamente complicado, con lo cual una vez que tenga Ali los papeles, que espero que los tenga, va a ser el primero de muchos obstáculos que va a superar. Él tiene ya experiencia, pero no es solamente ese. Hi ha més paraules al públic? Doncs vinga, una última, Cisco. Jo vaig firmar la campanya de suport a l'Ali, però no estic massa segur que estigui bé fer-ho, perquè suposo que sou conscients de que si l'Ali torna al Marroc i torna a fer revistes, hi haurà liu, perquè com deia el Lluís, l'Ali no farà coses compromeses, complicades i tal, no? És a dir, que ho vaig firmar amb la recança de pensar, bueno, si l'Ali, l'amic Ali torna al Marroc, es fotran lius. Perquè el Marroc està, com explicàveu vosaltres, no? Que hi ha moltes dificultats, molts problemes, i aleshores, clar, vaig pensar, ostres, no sé, si li donen els papers, també és veritat que diu el Luis, que luego saldrán otros problemas, luego le pondrán problemas para sacar la revista y estaremos, será una guerra que no se acaba con los papeles estos del DNI, ¿no? Yo, si queréis, Laura, con tu permiso, perdón, una de las historias que yo publiqué en el periódico sobre Ali, pues mira, lo estoy viendo aquí en la web, es del
29 de junio de 2003. Se titulaba Ali Lemrabet, periodista, la pluma más afilada del periodismo marroquí, ¿no? Y hay una frase con la que acaba esta historia, que es una cita de Abubakar Yamai, que es otro periodista de la quinta de Ali, por así decir, que fue hijo de un mítico opositor a los años de plomo del régimen de Hassan II, y Bubker al mismo tiempo fue cabeza visible, director del Journal Hebdomadaire, y otro pelele golpeado por las autoridades, ¿no?, hasta que lograron cerrar. Y hay una frase que decía Bubker Yamai, y dice: Ali, este no es el momento de morir, levántate, continúa riendo, hablando y escribiendo. Quién sabe, puede que incluso ellos algún día también acaben riéndose. Esta frase la dijo Bubker durante los 50 días de huelga de Ali, pues hace 12 años. Por eso digo que estamos un poco en el mismo sitio, y prácticamente el estadio de la libertad de prensa y la situación de los medios independientes en Marruecos sigue siendo el mismo, ¿no? O sea, esa frase, ese entrecomillado, lo podemos aplicar ahora mismo también, ¿no? O sea, desde junio de 2013 hasta ahora han pasado 12 años y es perfectamente vigente la frase. Sí, jo abans d'acabar volia dir una mica els suports que ha rebut l'Ali, no?, fins ara, perquè crec que és important saber-ho, no? O sigui, la premsa en general ja sabem que estem competint amb moltes notícies, no?, importants, no?, aquests dies, però bueno, la notícia ha sortit a Le Monde, ha sortit a Le Courrier International, a l'Express, ha sortit evidentment a l'ABC, La Vanguardia, ha sortit a l'Avui, el director adjunt del País també ha signat una petició, el Mundo traurà avui o demà també ha dit que trauria la notícia. Des del món polític, doncs, aquí a l'Ajuntament de Barcelona, doncs s'espera que pugui haver-hi també una resolució sobre el tema. Tenim sobretot el suport aquí de la CUP, no?, però també en Jaume Asens, no?, de Barcelona en Comú. El Parlament de Catalunya, doncs, ha estat especialment actiu el grup d'Esquerra Republicana, no?, a través de Gemma Calvet, que han introduït també una declaració que s'està aprovant ara i votant pels diferents grups. Al Congrés de Diputats hi ha també una proposició no de llei que es presenta demà al matí i que la major part dels grups d'Esquerra Plural, doncs, estan a favor, bueno, que també és Esquerra Republicana qui l'ha presentat, no?, a través d'en Tardà, i del que malauradament ja sabem que el PP ha dit que no és el moment ni les circumstàncies adequades per fer això, i ens falta saber del Partit Socialista. I bueno, també en Campuzano de Convergència i Unió també presenta una pregunta al govern, i també alguna altra acció d'aquest tipus, no? Llavors, doncs, l'Ali ja porta 16 dies de vaga, a Suïssa ha fet molta calor, està també molt debilitat, perquè les circumstàncies no són les mateixes, també han passat 12 anys des de l'última vegada, ha tingut diferents intervencions quirúrgiques durant aquests anys. Llavors esperem, doncs, que aquesta pressió internacional serveixi per alguna cosa, i també a nivell nacional, no?, perquè es pugui arribar a un acord, i que, en tot cas, si hem de lluitar sigui ja una altra fase, en un altre moment, i sobretot amb el suport dels marroquins i marroquines, que és l'important, no?, i que són els que segurament hauran de canviar-ho tot, no? Hi ha una campanya Change.org, no? Hi ha una campanya, sí. Això és important, no? Si vols dir tu. No, és que no té micro. Sí. No, això, que hi ha una campanya d'aquelles de suport a causes de Change.org, que deu ser molt fàcil de trobar, però que suposo que pot ajudar molt també, no? Exacte, sí, de recollir les signatures, i després tenim diversos blogs en els quals anem recollint les notícies en francès, en espanyol i català, i en anglès, que és alicimpapeles.blogspot.com,
change.com o buscant a l'Irem Rabbit ja van sortint, no? A Google les podeu trobar, no? I llavors allà també està el link amb la petició a través de change.org, amb també els links també amb el Twitter, que l'Ali no acaba d'entrar en el món aquest del Twitter, que jo crec que seria important, encara que ho hem intentat fins al moment, doncs no... Facebook ja ha sigut molt, que té molts seguidors, no? I perdó, i amb quina disposició està o amb quin estat d'ànim està? Ell aguantar fins quan? La seva idea és seguir aguantant, no? Fins que hi hagi un canvi d'actitud per part de les autoritats marroquines, no? Fins que se li doni garanties de que efectivament podrà renovar la seva documentació, com té el dret, no? I com qualsevol altre marroquí, no? Doncs, en fi, jo crec que podem acabar aquí. Jo crec que ha quedat clar el nostre suport i això, i les ganes d'acompanyar-lo a la seva lluita. Gràcies a Lluís, Madí, Laura i a tots vosaltres, i en fi, ja sabeu que esteu aquí al col·legi i que qualsevol reivindicació serà sempre benvinguda. Gràcies. Molt bé, gràcies. Portes un micro? Bueno, el vull tornar. Que no s'apagava? No s'apagava, no.